Feliç diumenge, estem al poble de l'Ordal. Avui intentarem fer 2 cims, el Montcau i el Puig de les Agulles. Aquest sí que és el Puig de les Agulles de la Federació, considerat com un de la llista dels 100 cims. I bueno, comencem la ruta. En principi són 2 horetes. A veure quan ho fem nosaltres. Vinga, va, anem! Ja estem a mig camí del cim del Montcau, ens queda només 1,5 quilòmetres. La pista és molt agradable, com es pot veure tot és pista i la veritat és que de moment força bé. Anem a veure com continua, vinga! Ja tenim un altre cim! Estem al Montcau, 642 metres d'alçada. És el cim que està a sobre del port de l'Ordal. Bien! Ara anem cap a l'altre, el Puig de les Agulles, l'original. Bueno, després de fer una aturadeta al Montcau, beure una mica d'aigua, fer fotos, anar a buscar un cotxe, ja que estàvem aquí dalt, s'havia de fer, continuem la ruta per pujar al Puig d'Agulles, que és aquella bola que trobem, aquella muntanya d'aquella muntanya. Així que, com veieu, ens queda una miqueta. Vinga, anem, que si no, no arribarem mai. Bé, ja estem a l'indicador que diu Puig de les Agulles. Queda només 1 quilòmetre i hem d'anar per aquest caminet d'aquí. És la muntanya més alta de la Serra de l'Ordal. Té una altitud de 653 metres. A la nostra esquerra es pot veure un radar meteorològic. Ja estem arribant al fi del camí, ja estem arribant al pàrquing del cotxe. La pista és molt fàcil de seguir, és una pista molt agradable. Es fa una mica llarga i avorrida, però bueno, bé. Aquí, en una cantonada del camí, ens hem trobat una barraca de pedra. Si se'n recordeu, és típica del Garraf. Ja l'hem vist en altres llocs. És una barraca de pedra. Aquesta no està restaurada, és original, perquè no té ciment. I bé, bueno, una altra barraca que hem vist. Vinga, va, anem, que falta Mola, mola, mola! Ja tenim 2 cims més! El Montcau i el Puig d'Agulles de la Serra de l'Ordal. Com us hem dit abans, el Puig d'Agulles és el més alt d'aquesta serra amb una alçada de 653 metres. Bueno, ara ja s'ha acabat l'excursió per avui, anem a dinar i fins al proper cim, fins la setmana vinent!